Això és una història d'amistat i d'admiració mútua, la del fotògraf Toni Catany i l'artista Miquel Barceló. I comença amb un retrat únic, fet amb la tècnica de Polaroid transportada. I queda com rugós, indefinit, i no saps ben bé si és el que és. I nosaltres ho posem al cantó d'una cita d'Antoni, que és quan ell defineix que a través del misteri aquell que està retratat ha de poder semblar un altre, no has de saber si és un príncep o si és un sabater. I a partir d'aquí, una postal que Barceló envia des de París a Catany ens obre el camí a les fotografies de l'artista a França. La relació entre els dos artistes va durar fins poc abans de la mort de Catany el 2013. Quan en Miquel li va demanar que li fes les fotos de les ceràmiques que estava treballant, això a en Toni li va encantar. L'exposició, que inclou tres tòtems de Barceló, s'havia d'inaugurar avui, però simplement n'obriran les portes per la mort fa poques hores de la mare de Barceló.